La ciutat de Banyoles reviurà aquest dimecres 23 de juny una revetlla de Sant Joan itinerant que portarà el foc i la música a diferents barris de la ciutat. La iniciativa organitzada per l'entitat Gàrgoles de Foc en conveni amb l'àrea de festes de l'Ajuntament inclourà també un sopar pícnic popular i un concert a la zona de Barraques i plasma la voluntat de l'organització de no deixar la revetlla de Sant Joan sense actes ni tradició després d'un any dur i complicat per tothom. De fet, l'any passat Gàrgoles de Foc ja va adaptar la revetlla perquè la flama del Canigó arribés a tots els barris i aquest any ha centrat els esforços en tornar a fer el possible per no renunciar a sortir al carrer i gaudir de la nit més curta de l'any. Per aquest motiu, els actes de la revetlla s'han adaptat a la normativa fixada per les autoritats sanitàries. Així, aquest any es repetirà part del format itinerant de la celebració amb una bicicletada popular que portarà música i foc als barris. La revetlla començarà a 6:45 de la tarda a la plaça Xesco Boix de Sant Pere i després de recórrer els barris de la Farga, Can Puig, Canaleta, Mas Palau, Vila Olímpica, arribarà a la plaça de les Rodes. En cadascuna d'aquestes places hi haurà foc i música. Està previst que la rua acabi arribant a l'Ajuntament al voltant de 8:45 del vespre, on es farà la rebuda institucional de la Flama del Canigó, que haurà arribat a la ciutat pel Puig de Sant Martirià una hora abans gràcies als membres del Centre Excursionista de Banyoles. La bicicletada acabarà al recinte de Barraques, a la zona sud de la ciutat, on es recuperarà el sopar popular que s'havia fet els darrers anys, però en un nou format de pícnic popular, on cadascú es portarà el menjar i l'organització oferirà només servei de bar. A més, hi haurà un concert amb David Palacios i Marion Candela. També inclourà un espectacle de foc i l'encesa de la foguera de Sant Joan. Això sí, per participar al sopar popular cal inscriure's prèviament.